Els pronoms fables. Aquests pronoms substitueixen un nom i poden anar davant o darrere del verb. Alguns dels pronoms fables són el, la, els, les, en, u, li, i, amb, at, es, ens, us. Davant del verb s'escriuen sols o units al verb amb un apòstrof si el verb comença amb vocal o, per exemple, l'he portat a la veterinària perquè el visiti. Darrere del verb s'uneixen amb un guionet o un apòstrof. Per eixample, hem de donar-li. Agafa'l. Atenció, atenció, que la festa ja comença! Amb els pronoms febles, que ningú s'hi perdi! Em, et, l'ans, us, és, quina colla! Els col·loquem al verb i la frase vola!